A ple estiu barceloní vaig iniciar mentalment aquesta composició a partir de la lectura de La muntanya màgica de Thomas Mann i de la vocació paisatgista de l'Engadina, que m'explicava la meva bona amiga Valentina Asinari. Les seves tradicions, els esgrafiats, la llengua romanx i sobretot les muntanyes màgiques. També Catalunya té muntanyes que, encara que més petites, tenen igualment la seva màgia com la de Montserrat que, des de la infància, ha estat la meva panoràmica formativa. Aquests pensaments van generar la primera acció material, la d'unir aquestes sensacions en un tríptic expansivament obert amb una representació estructurada a partir d'un mapeig aproximatiu. L'exactitud no és la veritat, deia Delacroix, dels dos territoris, Catalunya i Engadina, dues terres fermes. Un mapeig sintètic en moviment lent, com el d'un viatge il·lusori o real, d'oest a est, que presenta l'exterior des de l'interior. Una vista des d'una finestra de 3 fulles o la contemplació, la imaginació o el record des de les finestretes d'un vagó de tren que fragmenten físicament la composició, però no la lectura visual. Fractures que resten uns mil·límetres de matèria, però no alteren la continuïtat òptica. La línia de partició crea sobre el conjunt un buit que, en tant que físic, podria interrompre la visió del conjunt, tot i que, també cal dir-ho, rarament actua com a separació òptica, ja que la rapidesa de la mirada i la memòria fan prevaldre la comprensió del conjunt. Alhora, la verticalitat de la fissura vol reforçar la fermesa del paisatge, mentre que amb l'enquadrament donem unitat a l'escena sostenint una gamma cromàtica ordenada, la direcció i la poètica emocional del color. Des del vermell vibrant de ponent als vermells granats, dels verds primaverals als verds castanyers dels boscos alpins, des del blau mediterrani català al pàl·lid blau de les muntanyes i cascades en desglaç.